Bona tarda, benvinguts al 8x8. Avui farem una barreja de temes visuals, petites pel·lícules que he trobat per les xarxes, algun tema tècnic, si ens dona temps, alguna rebel·lió i sobretot el consultori arbitral, el número 3, a càrrec d'en Vladimir Zayats. Sobretot aquestes, si hi ha alguna rebel·lió, que no sé si es donarà temps, sempre amb crítica constructiva, però ja ho veurem quan sigui el moment. Programa número 118. Comencem. Bé, parlem primer del primer tema, que són els temes visuals. Vídeos que corren per les xarxes una mica especials. A veure, jo n'he trobat uns quants i voldria fer un comentari sobre tots aquests que hem anat trobant. El primer de tot és el que veiem a continuació. ¡Hay una puerta! ¡Adelante! ¡Torre a E4! ¡Peón a C3! Hi ha una violència dintre del context de la pel·lícula del Harry Potter. A veure, ara s'ha posat de moda, segons com, posar vídeos violents, que n'he trobat uns quants, barrejat amb els escacs, no? Aviam, lo elegant que és amb tot això, amb el joc en si, quan captures una peça, quan menges i tot això, ara es fa tot una mica violent. Aquest vídeo és molt més llarg, he agafat només un trosset de les coses més clares del vídeo, però, bueno, clar, totes aquestes imatges, aviam, a mi m'han estranyat, vull dir, no, suposo que en la pel·lícula, suposo que deu anar dintre del mateix context i no passa res, però, clar, genera una mica d'expectació, a veure què passa, i després et trobes que és una mica violent, i a mi m'ha estranyat, Suposo que veient la pel·lícula, repeteixo una altra vegada, deu anar dintre del mateix context, però a mi m'ha estranyat. Passem en el segon. Great. I suppose we have to fight now, huh? Oh, I suppose so, my son. We're all pawns in the great game. No, we're not. I am. Do you have any idea what it's like to be a pawn? To go trudging across the board, one measly square at a time, surrounded by great, big, powerful pieces? Sometimes I think it's not worth it. Oh, then I shall bring you peace, my son. Oh, thanks. Big help you are. Well, we all do what we can, my son. Bé, aquest és un trosset d'un programa d'escacs que es va fer en el seu moment, ja fa pràcticament, potser arribem quasi als 30 anys, que era el Battle Chess, però dintre del Battle Chess, que era un programa espectacular, el Battle Chess, Jo me'n recordo que en aquella època, quan amb els nens i tot això, el Battle Chess era un dels programes que se'l compraven i me'n recordo que era molt maco, i me'n recordo que anaven amb els ordinadors, amb els primers ordinadors que van sortir, no? O pràcticament dels més novatos, no? I era un Battle Chess, era una versió de l'any 1990. Bé, això també he tret un trosset perquè es vegi que és un vídeo dintre del que cap gracioset, no? Unes imatges graciosetes, res més. A veure, anem pel tercer.
Bé, aquest també és un Battle Chess, aquest és d'una versió més antiga que la primera que hem vist. També, bueno, també unes coses rares, no? Una dama disparant com si fos un, no sé, disparant un tret, i després aquest, el lacaio de la reina, que estava aquí amb aquesta panxota que té, vull dir que és el que es destaca més, no? Aquest és el més antic dels del Battle Chess, però encara n'hi ha un altre més antic, que us ho posaré una mica més endavant, que era l'autèntic Battle Chess que tothom és el que se'l comprava, no? A partir d'aquí, suposo que han anat fent innovacions dintre del mateix programa i han anat aconseguint unes versions. El que passa que totes les versions té la marinera, vull dir, aviam, vull dir, bastanta certa violència, diguem-ho així, però que, en fi, que no té que significar res, perquè ben portada, totes les pel·lícules, veurem a totes les pel·lícules, els índios americans i a qualsevol lloc que sempre hi ha una mica aquí de violència, però clar, que dintre dels escacs es trati el tema d'aquesta manera, home, no deixa de ser una mica raro, no? Jo no ho havia vist. Però és que ara, el que veurem ara, aquest jo crec que trenca totes les normes de tot el que... Potser aquests 2 o 3 que hem passat, a veure, m'estranyen fins a cert punt. Bueno, està bé, no passa res. Però aquest que veurem ara sí que no és gaire... Bé, en fi, és una mica especial, per mi no és gaire agradable, però bueno, veiem-lo, sisplau.
Bé, aquest, el títol que té és Escacs a l'Orient Mitjà, i a veure, aviam, per la temàtica que és, no em sembla gaire adequada que puguin posar-ho en una partida d'escacs, no? Potser aquest és el que trenca totes les normes dels vídeos violents, no? Jo crec que això també haurien de... Si això és bo o és dolent, bueno, a veure, totes les coses, depèn de com es prenguin, seran bones o dolentes, no? Però que hi hagi un vídeo d'escacs on hi hagi tanta violència i es barregi a l'Orient Mitjà, home, no deixa de ser una cosa rara, no? I me n'he donat compte ara fa poc, perquè, per cert, em sembla que va ser el David Vigo del Catalunya Escacs Club i el Manel Arellano, el de l'escola, que són els que el van veure i em van fer ressò d'això, i com que tenia pensat un dia fer un programa sobre programes d'escacs i vídeos d'escacs i tal, vaig apuntar i em vaig quedar parat perquè no l'havia vist, no? A veure, que no passa res? Sí, però que s'aprofiti totes les guerres aquestes que hi ha por ahí pels altres continents i es pugui fer una partida d'escacs i amb la violència aquesta que hi ha, a mi particularment no em sembla bé. El que passa que ens ho tenim que prendre tot amb la justa mida que s'ha de prendre, evidentment. Ja us ho he dit abans, violència n'hi ha hagut sempre i pel·lícules violentes n'hi ha, no? Però que agafin un joc en el qual els escacs es mengen les peces, ja me recordo que ja es procura sempre dir no matar les peces, sinó menjar les peces, que seria el llenguatge correcte. Doncs que facin un vídeo així, també no... En fi, a mi particularment, no és que m'agradi o no em deixi d'agradar, és que l'he trobat raro que posin un vídeo dels escacs a l'Orient Mitjà i sobretot de la manera que l'han fet i que l'han produït, no? Bé, anem a l'últim, sisplau, a veure aquest últim. Aquest era el Battle Chess que jo us deia abans. Aquest sí que era el programa per excel·lència, que a l'època aquella dels anys 90, o potser una mica abans i tot, aquest era el programa que es compraven molts estudiants i molts alumnes. Aquest sí que era un vídeo constructiu, perquè aquest sí que no hi havia mala fe. Diguem-ho, mala fe per dir alguna cosa per distingir, no? Aquí sí que aquest era un joc que, per cert, l'he intentat trobar, buscar, ja no, és impossible baixar-se'l, sembla que ja no existeix, i si existeix són pel·lícules fetes en YouTube sobre aquests trossets de lo que era el Battle Chess autèntic d'aquells moments. Era allò que quan un batallava amb un altre, una peça es fonia, es transformava en una altra peça, sobrevolava tot el tauler. Allò tenia una certa gràcia. Però dels altres 3 que hem vist, o els altres 4, home, per mi són algo irregulars dintre del que és el món dels escacs que es vegin imatges així, no? Però, que no passa res, us he pogut donar a conèixer perquè sapigueu que això corre per les xarxes. Bé, i ara, si m'acompanyeu, tinc un tema tècnic preparat en el qual m'agradaria que vosaltres, un tema tècnic sempre
sempre fem finals, sempre, el que sí que sempre és, toco finals, finals de partides. Algun dia tocarem joc mig més complet del que hem fet fins ara i les obertures també anirem tocant. Espero que algun dia d'aquests també tinguem amb nosaltres, amb algun dels mestres aquests que tenim a l'escola, com per exemple el Fernando Peralta, l'Anna Magnatze, que ells són capacitats per donar més nivell i més riquesa a tot el que puguin explicar sobre aquests temes. Però jo, com que a mi m'agraden molt els finals, des de sempre, quan jo ja vaig estudiant en el seu moment, quan estudiava escacs ja des de ben petit i ja de més gran, a mi els temes que m'han agradat són més els finals que qualsevol altra fase. Bé, i jo us he trobat aquest final, en el qual, blanques, les negres tenen un alfil per un peó. L'objectiu de les blanques aquí és coronar el peó. Però coronar el peó és molt complicat, perquè si tirem els peons amunt, se'ns el menja el peó negre, i si tirem el peó amunt, se'l menja l'alfil. Per tant, aquí, el bàndol que està en desavantatge és el bàndol blanc. Per què? Perquè només té els dos peons i, en canvi, les negres tenen l'alfil. Però, anem a veure, aquí hi ha una petita combinació amb què les blanques hi treuen rendiment en la posició aquesta que hi ha aquí. El primer que fan és tirar el peó amunt, fan F7, perquè obliguen a les negres a prendre el peó. Obliguen a les negres a prendre el peó. Per què? Perquè si no el peó corona. Ja està. Aleshores s'ha de prendre aquest peó i fem alfil per peó escac. Bé, la lògic i normal i el que s'ha de fer per part de les blanques és intentar anar cap a baix per recolzar el peó blanc i que, per lo menys, si baixa el peó, que puguin ser taules de qualsevol manera. Bé, el que no tirem el rei cap amunt, evidentment, és lògic tirar el rei cap a baix, no hi ha cap altra més jugada que puguin fer, i tirem el peó cap a baix, el rei cap a baix. Molt bé, ara, un cop hem tirat el rei a A4, aviam, què passa? Fem un moviment de l'alfil? No, si de cas s'ha d'acompanyar el rei cap a baix. Hem de recolzar el nostre peó negre i limitar l'espai en el rei blanc. És que és així de clar. Si ara fem qualsevol jugada amb l'alfil, venim amb el rei aquí, tirem el peó amunt, les negres hauran de canviar el peó, les blanques també, i són taules. Doncs aleshores, les negres el que han de fer és tirar el rei a baix. Què passa? Que el rei blanc no pot venir aquí, no pot venir aquí, no pot venir aquí i no pot venir aquí perquè hi ha el peó. Quina és l'única solució que tenen les negres ara, les blanques, per fer? Doncs tirar el peó amunt. I tirar el peó amunt, què significa? Què significa tirar el peó amunt? Si fan peó per peó, rei per peó i taules. Però, i si les negres passen el peó? Què passa si passen el peó? Doncs que és ofegat. Aquesta és una combinació en la qual és alfil contra peó, però que resulta que les blanques, tot i anant amb desavantatge, aconsegueixen taules. I ara passem al següent final que tinc preparat. Bé, ara us presento el que us he dit abans, és un altre final, és un final de reis i peons contra reis i peons. Bé, anem a veure, primer de tot, analitzar una mica com està tota la posició. Aviam, els quatre peons blancs estan tots lligats, perquè vol dir un peon lligat vol dir que són peons que estan junts a les diferents columnes, en aquest cas és la columna H, G, F i E, aquests peons estan un a cada columna, el mateix que els peons negres, exactament igual. A veure, jo si tingués que mirar d'entrada qui està millor, o quina posició està millor, a veure, les blanques estan millor, per una senzilla raó. Tenen aquest peó amb sexta fila, el qual ja és un peó que ja és avançat, l'objectiu és coronar aquest peó, però per tot el més el rei està en la lluita, vulguis o no vulguis, el rei negre també està en la lluita, amb el qual no està separat, no està fora d'aquí, sinó que està aquí. El rei blanc també està en la lluita,
però no està defensant aquest peó, que teòricament és el que tenim que coronar, però possiblement té més camp d'acció les blanques que les negres. En el qual, quin és l'objectiu? Coronar el peó blanc que està a la casella E6. Anem a veure com s'aconsegueix això. Això és una ruptura típica, que és com si fos un final d'aquests que es diu un final pràctic i un final que és model dels finals, com trencar aquestes combinacions, aquests lligams de peons blancs i negres. La primera jugada que tenim és, si fem F5, fem escac al rei. D'entrada, sempre tenim que mirar que les jugades que fem, en un cantó o un altre, o en un sentit o un altre, sempre siguin que el negre tingui només una sola casella per anar, sobretot el rei. Si fem escac al rei i el rei només té una sola casella per anar, això està bé, perquè l'obliguem a fer la jugada que nosaltres volem, i només en té una, i el qual això és bo, en aquest cas, pel bàndol blanc. Què ha de fer aquest rei? Doncs no en té cap més, és aquesta, és el rei H6. Bé, un cop tenim el rei H6, anem a veure com se'ns ocorreix ara fer que aquest peó de E6 pugui coronar. Doncs bé, la següent jugada és aquesta. Què fem? Que resulta que el rei, fixeu-vos que si no hi hagués aquest peó d'aquí, això seria mat. Això seria mat. Però com que està el peó aquest d'aquí, ens obliguen a nosaltres, als negres en aquest cas, a menjar el peó, perquè no n'hi ha cap més. Menja el peó. I ens fa escac. Les negres fan escac a les blanques. Posem el rei aquí. Defensant el peó, defensant l'avanç del peó negre, i ara possibilitats de les negres. El negre no pot venir a H5, no pot vindre a G5, aquest peó no es pot veure, aquest tampoc. És a dir, anem obligant a les negres a fer jugades úniques. I en aquest cas fan la jugada G6. I ara suposo que el reste, suposo que el veieu que és fàcil. El reste és fàcil. El reste ara és pujar aquest peó. Si les negres no poden venir aquí amb el rei, no poden fer res amb aquest peó, no poden fer res amb aquest, han de prendre forçosament aquest peó, i un cop prenen aquest peó està passat i corona. Ara em direu, però i si ara les negres fan aquesta? M'és igual que facin aquesta, jo tiro el rei a baix. I si fan aquesta? Doncs jo tiro el rei amunt. I ara què fas? Vas a buscar aquest peó, no que no hi arribes, perquè el peó corona. És la manera que hem tingut de trencar aquesta situació. Però per què? Perquè l'avantatge que tenim un peó avançat amb sisena fila i el trencament és fàcil. El rei està en la lluita, però està ficat per aquí al mig, algo complicat, no? Amb la qual, però, entre els peons hem pogut fer aquesta ruptura. Aquest cas també és un cas pràctic i és un final d'aquests que s'explica i un final que s'explica inclús en els alumnes i en la gent gran, en els adults, a tot arreu, un final d'aquests per com trencar aquesta cadena de peons i crear un peó passat. El consultori arbitral ens el porta el Vladimir Zayats, que no el tenim oblidat, Vladimir, no et creguis, no et tenim oblidat, El que passa que hi ha hagut tantes coses que els programes ens en fan curts, però ara és el moment. Per tant, presentem el vídeo número 3 del consultori arbitral a càrrec de Vladimir Zayats. Hola, Abel. Bona hora a tothom. Benvinguts a l'episodi 3 del consultori arbitral. S'ha cridat l'atenció a la resolució 12-2019 del Comitè de Competició. Fa referència a la cinquena ronda de la Lliga Catalana, on l'enfrontament entre el Santpedor B i el Sant Joan de Vilatorrada es dona la circumstància que el jugador visitant del tauler número 5 reclama taules per triple repetició. Els delegats li van dir que continués jugant i que comprovarien la reclamació al final de l'enfrontament. El jugador reclamant segueix jugant, la partida se li complica, té una posició perduda i torna a reclamar taules per triple repetició. Després, l'equip local al·lega que
la partida sí que es va produir al final de l'encontre, però no es van posar d'acord per si eren taules o no. Per això, el cas va anar al comitè. El jugador reclamant envia un correu electrònic al comitè i diu que seguia jugant perquè el delegat local de l'equip contrincant li deia que continués, que mirarien la posició en acabar la partida. A més, es queixa que el delegat local li estava indicant que havia d'apuntar les jugades i d'aquesta manera l'havia molestat. La resolució del comitè dona taules en la partida en qüestió, reconeixent la triple repetició, dona el resultat del maig com 3-5 i indica als dos delegats que, literalment, llegim, han d'aplicar correctament tant les lleis dels escacs com la reglamentació de la Federació Catalana. És a dir, una petita estirada de les orelles. Aquí venen algunes sorpreses. Primer, no es veu cap sanció al delegat local, qui d'una banda estava molestant el jugador visitant amb les seves indicacions i d'altra banda no sabia com s'actuava en cas d'una sol·licitud de triple repetició. Entre els jugadors hi havia un exàrbitre català que havia arbitrat bastants torneigs i probablement havia de saber determinar una triple repetició. I ara, el més curiós del tot. Passats 13 dies, des de la resolució, el resultat d'aquesta partida en el portal de la Lliga Catalana és 8. El resultat de l'enfrontament és 2,5 a 4,5 i no 3-5, com havia determinat el comitè de competició. És a dir, si mirem la taula final d'aquest grup, hi ha alguns casos que es resolen per desempat, fent servir el Sonderberger per equips. I aquí cada mig punt compta. O sigui, aquesta taula tampoc està bé. Mirem, doncs, quant de temps trigarà la Federació Catalana en arreglar això seguint la resolució del comitè de competició que es va prendre. Gràcies i fins una altra. Molt bé, gràcies Vladimir, perquè la veritat és que les teves aportacions en el tema arbitral sempre són molt gratificants, molt esclaridores, i la veritat és que s'aprenen coses. Vull dir, nosaltres també tots necessitaríem una mica saber, encara que no tinguem el títol d'àrbitre internacional com el Vladimir, però saber coses, i està bé tots aquests problemes que ens porta de conflictes arbitrals que hi ha. Bé, jo, abans d'acabar, el que sí que m'agradaria dir són diverses coses. Primer, que a hores d'ara, en aquests moments, s'està jugant la final de la Lliga, avui dissabte 30, s'està jugant la final de la Lliga Catalana en l'hotel que ja es va fer l'any passat, en un hotel del Poble Nou, sembla que és l'hotel SW, sembla que és, i ja donarem informació bastant sencera, diguem-ho així, en els propers programes, sobre com ha quedat tot, qui és el campió, sotscampió, qui baixen, i tot això ja ho donarem en els successius programes. Després, una altra cosa és que hem rebut una carta d'un jugador a l'Escola d'Escacs de Barcelona, que ja la direm en el pròxim dia. Jo li vaig dir a aquest senyor si tenia pressa, sabia que tenia molts temes, i em va dir que no, que l'hem fet ressò qualsevol dia que pogués. Doncs bé, si no és aquest programa que ve l'altre, farem ressò sobre aquesta carta que ens ha enviat. I després també m'agradaria dir que a partir d'un parell o tres de programes comença el nostre concurs de cultura escaquística, que espero que, de la mateixa manera que l'any passat van haver-hi 12 concursants, aquest any està previst que hi hagi 12 concursants, però serà més reduït el concurs. L'any passat me recordo que hi havia quarts de final, semifinals, final... No, aquest any hi haurà 3 semifinals, que són 4 jugadors per programa, són 12 jugadors, cada programa 4 jugadors, dels 4 jugadors només en passa un, i a la final n'hi haurà 3, els guanyadors d'aquestes 3 semifinals. I aleshores farem una final i suposo que serà cap allà, com sempre, com l'any passat, cap al mes de juny. Recordeu que són 10 preguntes, 4 possibles respostes i una d'elles és la bona. Cada pregunta aquest any valdrà un punt. No hi ha allò que valen 2, que valen 3, que valen 4. No, valdrà un punt, només això. I aleshores hi haurà partides
preguntes de desempat, en cas que els concursants empatin en un programa, sempre i quan l'empat es produeixi entre el primer i el segon classificat, perquè si es produeix en el tercer o el quart, o en el segon i el tercer, si el primer és un altre, aquest ja és el que passa. Vale, doncs fins aquí, i recordeu, i faig incapeu en que recordeu que nosaltres també estem a Ràdio Canal Barcelona 106.9 de la FM tots els dimarts al vespre de 9 a 10. Res més, serà fins la setmana que ve, que vagi bé, adéu-siau, bona setmana.